S'obre el procés per a una nova radiotelevisió pública. Així ho ha anunciat el president Ximo Puig després de la presa en consideració de les Corts de la proposició de llei per a recuperar el Servei Valencià Públic de Radiotelevisió. Simplement constatar que és un dia important per al redreçament de la nostra comunitat. En aquest procés de reconstrucció, de reparació, reconstrucció i renaixement és un dia certament important perquè s'obri el pas ja que definitivament tornem a tindre una nova radiotelevisió pública de qualitat en valencià i que servisca com un element fonamental d'unió entre els valencians, de creativitat, d'expressió de la nostra llengua i de la nostra cultura, i per tant és un dia crec que cal agrair a totes les forces polítiques que han participat en aquest procés i esperem que abans del mes d'agost, com s'ha dit, finalment puguem tindre ja la llei i se pugui ja constituir el nou Consell Rector i que el més prompte possible puguem tornar a tindre aquesta desitjada radiotelevisió pública valenciana.